coses. Ja començar pel seu cognom, que sempre li dic malament. Gabriel Kulisevski Plaza és el director de la Coral del Cant de Sant Pau. Actualment treballa com a tècnic en recerca a l'Hospital de Santa Creu i Sant Pau, on desenvolupa activitats de musicoteràpia, investigacions de diferents àmbits com el dany cerebral, malaltia de Parkinson, Huntington i conductes addictives. Musicoterapeuta i està fent un màster en neuropsicologia. Molt benvingut, Gabo. Moltes gràcies per venir aquí. El Gabriel, quan era molt jove, venia aquí als Ocars des de Boca Nord amb grups de música i l'hem vist créixer i ens fa molta il·lusió que passa el temps i ve aquí a presentar projectes tan macos com aquest i ara doncs, ens explicarà la seva experiència. Tot teu. Moltes gràcies, Carles. Doncs, bueno, moltes gràcies per venir, primer de tot. Gràcies a la Coral Cant de Sant Pau també per fer l'esforç de venir fins aquí, que sí que pot ser de vegades difícil sortir els dissabtes després de la setmana. I bueno, comentar una miqueta això de... En el vídeo ja s'explicava una mica què és això de l'afàsia, no? No és una coral qualsevol, som una coral que el que ens ajunta una mica doncs, és aquest trastorn, no? Que és l'afàsia, que com heu pogut veure doncs, és un trastorn causat, és un trastorn del llenguatge causat doncs, per diferents coses, no? O la major part dels casos doncs, un ictus, però també doncs, altres tipus de dany cerebral, doncs, infeccions o l'extracció d'un tumor o altres tipus de demència, per exemple. Per què cantem, no? Jo m'imagino que us estareu preguntant. Doncs resulta que la música comparte la particularitat de que al final és també un llenguatge, no? El llenguatge de la veu i el llenguatge que utilitzem nosaltres per comunicar-nos, no? El llenguatge verbal parla d'idees, parla de conceptes i la música doncs, parla de les emocions i parla dels sentiments. Però comparteix moltes coses, no? Des d'elements com el ritme, com la tonalitat, no? Parlem més agut o més greu. L'estructura també, no? El llenguatge i la música comparteixen també una estructura similar. I això que es veu a simple vista, doncs el cervell també passa una mica el mateix, no? La música es processa, utilitza estructures que també el llenguatge verbal utilitza, no? El llenguatge verbal normalment es processa, dic normalment perquè hi ha de tot, eh? Hi ha gent que generalment és l'hemisferi dominant, l'hemisferi esquerre, i quan hi ha aquesta lesió a l'hemisferi esquerre, doncs de vegades passa aquesta patologia, bueno, aquesta... això, no? L'afàsia. La música, a diferència del llenguatge verbal, no només es processa a l'hemisferi esquerre, sinó que utilitza gairebé totes les estructures del cervell. Utilitza molt la banda dreta, també. I el llenguatge verbal, hi ha alguna part també que utilitza, sobretot, la part de l'entonació, la banda dreta del cervell. I la música... Nosaltres, a musicoteràpia, que és això que estem fent aquí una mica, no? Que és utilitzar la música com a eina de rehabilitació, doncs es basa en això, en utilitzar la música com una eina per connectar, diguéssim, d'alguna manera, aquelles àrees del cervell que, degut a aquest dany cerebral, han quedat desconnectades, no? I diguéssim que la música fa com de pont, de nexe, i a través d'una cosa, una particularitat que tenim tots des de que naixem fins que ens morim, que és la plasticitat neuronal. No? Ja sabem, hem sentit moltes vegades que les neurones doncs, no es reprodueixen. No? Naixem amb unes neurones i més o menys morim amb moltes menys, perquè van morint. Però el que sí que podem fer i el que sí que hi ha esperança és en les connexions en aquestes neurones, no? Aleshores, la música el que fa és incidir en aquestes connexions, és crear noves connexions i nous camins per reconnectar a aquestes àrees que, com he dit abans, que havien quedat desconnectades.
Doncs es va fer un estudi, no? Aquesta coral neix arrel d'un estudi que es va fer el 2011, que va fer l'Hospital de Sant Pau en conjunt amb l'Institut de Recerca, i era un estudi que es volia provar l'efectivitat de la musicoteràpia d'una tècnica concreta que es diu teràpia d'entonació melòdica, i es volia veure l'efectivitat, no? Es mesurar amb testos i qüestionaris i fer una avaluació objectiva de fins a quin punt, doncs, la musicoteràpia era efectiva per rehabilitar la parla, no? I a més també per rehabilitar altres aspectes, no, d'aquesta malaltia, com són els símptomes més emocionals, no, l'apatia o la depressió, i bueno, i va ser un èxit. Però clar, què va passar? Que l'estudi es va acabar i la gent, doncs, volia continuar fent coses, i la Carmen García, no, que era que és la psicòloga, bàsicament la promotora d'aquesta coral i la impulsora d'aquest projecte, doncs va pensar que es podia fer una coral. I una coral que va començar amb 4 o 5 persones, de forma espontània gairebé, i que mica en mica la gent va anar sentint i va anar sabent que hi havia una coral, que la gent s'ajuntava, i ara avui en dia són més de 40 persones que ens ajuntem els dimarts i els divendres i cantem cançons, no? Això era una petita part d'un repertori molt gran de cançons que cantem, i que tenen com a objectiu, doncs, això, no? Des de rehabilitar i continuar aquesta rehabilitació de la parla, però també tenen altres objectius, com és aquesta part de l'estat d'ànim, no? De trobar-nos millor, també té una part socialitzadora, no? L'afàsia, el ser un trastorn de la parla, de la comunicació, doncs afecta aquesta esfera social i es veuen afectades, doncs, aquestes àrees socials, no, de comunicació. Aleshores, quan nosaltres ens ajuntem, a més, doncs xerrem una estona sempre al principi, i al final hem fet un petit grup i un petit col·lectiu d'amics i de cantaires, no? I bueno, dir això, no? Que continuem fent estudis i que agraïm, doncs, tota la col·laboració de la gent que ens permet continuar creixent i fent aquesta teràpia i aquesta activitat. Així que més o menys això és tot el que podia dir. Si teniu algun dubte, alguna qüestió... Això, dubtes, qüestions, preguntes... Tinc un micro, puc passejar-me pel mig de vosaltres i posa el micro. Algú té algun dubte, alguna pregunta? Alguna crítica també, se li pot criticar? Mira, tenim una pregunta allà darrere. Espera, que vinc. Així se sent tot millor. Teniu Facebook per abonar-ho? No tenim Facebook encara. El vídeo es pot. El vídeo està a YouTube. El vídeo, si busqueu Coral Canta Sant Pau, el trobareu. Coral Canta Sant Pau. Sí, Canta Sant Pau. Sí. Bona pregunta, eh? Teniu Facebook? Però sí, és una molt bona idea, eh? Ens podem fer un Facebook, no? Per donar-nos a conèixer. Aviam, jo porto... Estic amb una història de músics. Per córrer la veu. Fantàstic. Doncs sí, doncs de moment el que tenim a internet és això, els vídeos aquests. Em tornes a dir Coral Canta Sant Pau. És el nom de la nostra coral. Més preguntes? Sí, no, aquí el dissenyador, que el conec molt bé, s'ha equivocat i en comptes de posar coral ha posat cor. Però, i canta, s'ho ha oblidat. Sí, perquè és que del que s'explica el dissenyador, el que fa després, ja saps que... Passa. Algun dubte? Moltes gràcies per la pregunta, mestre. Alguna dubte, pregunta, comentari, constructiu? Sí, aquí darrere. Corro. Com et dius? Belén. El meu dubte és que vosaltres feu un cor, per tant canteu, i fins a quin punt introduïu l'ús d'instruments, no? Si ajuda, si no ajuda, no? Com feu aquesta distinció de la veu i els instruments musicals? Bona pregunta. Els instruments, bueno, com heu vist, hi ha alguns participants que toquen instruments. És bastant espontani, podria dir, podria ser la paraula. La gent que toca instruments sol ser gent que ja tocava d'abans. El Rubén tocava ja percussió, si no m'equivoco.
La bateria tocava, després també tenim el Santi, que era el noi que ha tocat el baix, i ell també.